Avui des del racó, un recorregut vital a través d'unes emotives il·lustracions. Parlem de La vida il·lustrada, d'Elisa Aisato. En aquest llibre, el temps s'atura i ens recorda que la vida està feta d'etapes que tots compartim i que podem celebrar cada dia. La vida d'un infant que té un nou món per descobrir. Recordes la llum de les tardes d'estiu? Com descobrim nous mons? De vegades el món era injust i havies de lluitar, però espero que t'hagis sentit estimat. La vida d'un adolescent. Vam canviar. Un dia, un adult ens va preguntar si també volíem una tassa de cafè. No estàs segur del teu camí. Busquem i potser trobem la persona que estimes. Una nova vida arriba i ho capgira tot. Els matins, els dies i les nits difícils, en surts tocat, però a vegades veus el món sencer amb uns ulls nous. Fins que els nens s'acomiaden i marxen. No hi ha hagut mai tant silenci. La maduresa. És ben estrany, però dins ets un jove de 22 anys. Espero que ella encara t'agradi i que ell et vegi. Hi ha moments en què et sentiràs sol, però espero que t'hagis sentit estimat. Un llibre ple de bellesa per estimar, recordar i compartir a totes les edats. Fins aviat.